dia, el proper 25 de febrer, dissabte, ens veiem al Tas de Fustes, d'acord? Amb el Pep Massana, que farà talles de fusta i palparem la fusta. En Pep Figa, tas de vins. I amanit amb una miqueta de tast sonors, amb instruments de fusta que venen d'Àfrica. Jo no, jo vinc de Sabadell, soc el David Egea. Mira,